Intenta la passada buscant a Luisito, Luisito dins l'àrea, Luisito, gol, gol, gol de l'Uruguaixo! Gol de l'Uruguaixo! El més llest de la classe! Neymar traient ràpid, buscant a Luisito, la València, tota la defensa del València badant, i Luisito apareix per allà al mig, i barraca de l'Uruguaixo. Val el gol del Barça, val el gol de Luisito, empat a 1, continua el Barça, el xut de Messi, tanca Garay. Minut 35 de la primera part, marca Luisito, marca el Barça, Barça 1, València 1. La cintura de Messi, una per arribar al descans, Diego Alves a la porteria, que va ballant, Messi se'l mira, mans a la cintura, i va Messi, cama esquerra, el xut de Messi, gol, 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 gol de Leo, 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 Messi, gol de Leo, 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 Messi, Messi enganyant a Diego Alves, Alves tirant-se a l'esquerra, Messi tirant-li pel mig, penal i barraca de Messi. Me quedé ahí, gol del Barça, gol de Messi, el Barça aixeca el partit al 45, Barça 2, València 1. El xut de Messi, la pilota per allà mig rebutjada, la treu Gaià, la recupera Mascherano, Mascherano buscant de nou per Messi, Messi dins l'àrea, el retall de Messi amb la dreta, gol! Gol de Leo, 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 Messi. Gol de Messi, gol del millor, gol de Messi, gol del millor, gol de Messi, gol del millor. Només hi havia un forat, que era entre Diego Alves i el pal, i per allà Messi amb la dreta, perquè Messi amb la dreta també fa gols. Barraca de Messi, gol del Barça, gol de Messi, al minut 7 de la segona part, Barça 3, València 2. Vas por fuera, te vas, se fue, continua Neymar, continua Neymar, continua Neymar, continua Neymar, Neymar a punt d'entrar a l'àrea, continua Neymar, Neymar dins l'àrea, Neymar fa la centrada, André Gómez, gol! Gol, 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 gol de André, tómalo ya, gol de André, tómalo ya, gol de André, tómalo ya, gol de André, dámelo ya. Gol d'André Gómez, marca el Barça, marca Andrés, s'acaba el partit, perquè el Barça el liquida al minut 43 de la segona part, Barça 4, València 2.